Oh, Mataró, són les santes. Són les santes. Miro el passat amb melangia, però recordo les santes com un moment en què tot podia passar. Somnis d'embalat. Només si tens el balcó insonoritza. I demà toca córrer i a la cursa de les santes. Serieves, puges la riera, trepitgen les primeres fulles que ja cauen dels arbres. Glòria a les santes, glòria als runners i glòria també als que encara no saben què fan aquí, però corren igualment. I que algú calli els timbals, si us plau, que tinc mal de cap i comença la cursa i de les santes. Oh, Mataró, són les santes. Glòria a les santes. Glòria als runners. Primers metres, impossible córrer. Tinguem temps de córrer. Queda baixada favorable. Hi ha molta gent, Va anar molt en compte. Let's go! Correm amb la targeta, que estava plena de la càmera, poder gravar poc. Vamos, és que sempre passa alguna cosa. Oh, no pot ser. I ara arribem al lavabo de Gaudí. Primera obra que va fer. Aquí el teniu. S'acaba la baixada. Mira, mi madre. Els millors segons perduts de la cursa. Meva mare. Ui, perdona. Són les santes. Hi ha més d'un d'aquí que no s'ha anat a dormir. Estava cantant la musca. I avui actuem nosaltres. Mataró, són les santes. Cursa de les santes. I ara que corro pels carrers tot s'oblida, fins i tot el record de la rebella al parc, on, com sempre, no va passar res. I quan pujo al carrer, Ara sí. Ara comença les campanes, la cursa de les santes. sí, ara comença. Pujada tabalada. 15. De les santes. Ostres! Un banyet! Uau! Que bo, tio. Estem salvats. Arribem a un punt difícil, Super cansats. Queda pujar al parc. Però queda menys. Let's go! Però anem justets, Toni! Hòstia! Aquí amb el meu amic Toni! Uah! Anem justets. Bueno, jo vaig molt justet, No sé tu. Vinga, ja som al parc. A la pujada final, Dureta, curteta. Ja tenim excusa avui, He tingut que parar per treure vídeos antics perquè no tinc espai a la targeta. Molt de prova, això, Vinga, va. Ara la gent apreta. Hòstia, nois, quina rebentada. Vamos, que arribem. Vinga. Glòria a les santes. Glòria a runners.